Angelina, sí, Angelina, Bueno, bona tarda, companys, que que fa hi ha alguns que fa anys que no ens veig i no sé com la solució retrobar-nos. Primer de tot, agrair al grup de No Pot Ser No Ser i especialment a la Mònica per convidar-la avui amb aquest festival country que és el que més ens apassiona i és el que més es uneix, no? El que és la música i el ball. Avui precisament és el cumpleany del nostre company Jaume, que és el cap del grup No Pot Ser, No Pot Ser. Llavors, m'agradaria dedicar-li el ball amb ell, perquè ja que no pot estar aquí, per almenys li dediquem, no? Aquesta coreografia la vaig fer amb una companya d'Argentina, que es diu Alicia Mabel, i entre les dues la vam fer, o sigui que en nom de les dues li dediquem el ball, la coreografia amb el Jaume i a tots vosaltres que la pugueu disfrutar. És super fàcil, no té tant ni té res tant, és facilíssim, que és el que més ens agrada, senzill i que no hi hagi res. Moltes gràcies a tots per ser i per ser aquesta hora sense ulleres. Ara us explicarem la coreo que la majoria de vosaltres ja la sabeu tots i l'heu ballada. Gràcies per això i per compartir-la. Molt agraïda. Comencem la coreo. Un aplaudiment. Falta de cantar, falta de cantar. Però s'ha de tentar la coreo. La Mònica que és possible disfrutar també, i els companys que la sabeu, els companys que no la saben que puguin seguir. Comencem, eh? Pas, no, pas amb la dreta, és que amb l'esquerra i fem no passa amb l'esquerra. Ara farem diagonal, enrere amb la dreta. Tac amb l'esquerra i empalmem el tac amb una palmada. Ara, diagonal, esquerra, tac amb dreta i palmada. Diagonal, dreta, tac, palmada i diagonal, esquerra i tac amb palmada. Ho fem tot des d'aquí, d'acord? Comencem. Pas, bloc, pas, estar, pas, bloc, pas, pas. Diagonal, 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 diagonal. Ja t'ha fet un pas fet, eh? Ara farem un tres ball a la dreta. Tres ball. Un roli cap a l'esquerra, qui vulgui fer un tres ball, fa també un tres ball. Ara farem un i els dos de quart de volta, i acabem amb un altre i els bous de quart de volta. S'ha acabat el ball. Ara repetirem tota la paret i farem l'altra seguida. Vale, i us diré l'acabament del ball. Som-hi. Pa, lo, pas, està. Pa, lo, pas. Diagonal, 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 diagonal. Great ball. Rolli. I els bocs de quart, i els bocs de quart. Fem l'altre paret. Mònica, te vols posar allà? Així te segueixen. Sí, sí. Així te segueixen els del final. Ja? Vinga. Pas, bloc, pas, escat, pas, bloc, pa. Diagonal, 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 diagonal. Gret, baina a la dreta, rolli, i gret, baina a la quart, i va dintre el quart, i s'ha acabat el ball. Ara!
José. Yeah.